Barcelona ha rendit homenatge a l'expresident del Parlament de Catalunya, Heribert Barrera, pel seu testimoni cívic, polític i patriòtic. L'alcalde Xavier Trias ha presidit l'acte de lliurament de la medalla d'or de la ciutat a títol pòstum al polític barceloní, que ha recollit la seva vídua, i ha recordat el compromís de Barrera amb la ciutat i el país. Un reconeixement a un barceloní que ho va donar tot per la seva ciutat i pel seu país. Heribert Barrera va ser un exemple i tot un referent de compromís amb el país. Barcelona i Catalunya el recordaran sempre amb gran estima i admiració com una de les persones que més van contribuir a la recuperació de la democràcia i de la llibertat política dels catalans i de les catalanes. Estimava la seva ciutat, Barcelona. Coneixia pam a pam els carrers i places. La volia, com deia el poeta, neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Nosaltres avui retenem homenatge al president Barrera. El que fem és agrair-li que hagués conservat allò que l'Espriu diu, el sentit de cada cosa, en un moment en què això era difícil. Perquè això són llavors que després fructifiquen. I avui la llavor del president Barrera està més present, fructifica més, que no havia fructificat durant molt i molt i molt de temps. Durant l'acte, Trias ha anunciat que Barcelona dedicarà un carrer o un espai a la memòria d'Heribert Barrera.